小明，请下我这边。那请下我这边。Hombre, mira, han dicho que es Papá Noel. Hombre, Papá Noel. Pero... Vamos, o sea... Es imposible que va a ser, tío. Mira, ¿eh? Una galleta cookie de esas, ¿o qué? Ah, bueno, es menjar, es menjar. Yo sí que le puedo decir, ¿no? ¿Sabes qué pasa, tío? Que yo no soy mucho de menjar de Nadal... ¿Le puedo dar una pista? Va, te agrada mucho. Macarrons, canelons. Ah, sopa, tío. Vale. Hòstia, vale, tío. Vale, vale, vale. Sopa de galets. Ah, vale, sí. Top, ja. Veo o no? Conta, conta. És fàcil. A Nadal. Bueno, és un regal, no? Ja està. Vale. Ja està. Un reno, no? Molt bé, tío. El millor dibuix de la meva vida. Els cuernos molt bé, eh? Ja està, bueno, li falten els braços, vale? Li faig així dos resto. Hi ha una cosa molt característica, vale? Bueno, això vol dir que no entendré res. Hi ha una cosa molt característica. Això és un elfo, tio. Top. Sí? Top. Increïble. Però increïble, eh? Totes de totes, eh? Increïble. Ja? Va. El caganer. Ah, molt bé, tio. Molt bé, molt bé. ¡Eh! En la cabeza, tío. ¿Eso va qué, cabrón? Pues el gorro de Jofre. Lo voy a poner en la cabeza. Espero que ho adivinis només perquè ets intel·ligent, tío, però... És difícil. Sí, tío. Tu és difícil la paraula o el dibuix? El dibuix, tío, en sí, però la cosa és molt típica, saps? És que és impossible, tío. El pessebre. Va, top. Top. De locos. Ens entenem molt, eh? L'arbre de Nadal, no? Correcte. Hòstia, és que... Té la una? No, però ningú, està tipus de perfecto. ¿Quieres que te vull jati? Venga, a ver, capaz. Queda una. És molt fàcil, tío. Però ho adivinis, tío. Ninot de neu, no? Sí! Ho hem acertat tot, eh? Pleno. Jo he deixat una més que el Pol. Sí. Per què no fas una més? A la meva imaginació? La que tu vulguis. Però de Nadal. Salvi, salvi. A salvi! Va, veus? És que aquí haig de pensar, eh? Ens volen fotre al pleno, eh? Sí. Brindar. No. Cava. Vale. L'ampolla, no? L'ampolla de cava, no? L'ampolla de cava. Top. Top. No, no, està bé. Ja està. Increïble. Ens entenem molt bé, tu i jo. Espectacular.